A la segona federació, aquest gol des dels 11 metres del Barito avança els alacantins davant un Badalona a futur que reaccionava mitjançant Gènere Fornés al minut 22 després d'aquesta pentinada pràcticament a l'escaire. Oportunitats a les dues àrees i Marcos Méndez remata per situar l'1-2 i alçar els del Rico Pérez al lideratge. L'Europa és l'únic català amb opcions d'ascens directe en l'última jornada. Adri Jané, el 59, decideix el partit amb aquesta eufòria dels escapulats desplaçats al camp d'esports amb més de 10.500 espectadors. Empat a 0 del Sant Andreu davant un València més tall amb l'aigua al coll. Aquesta és una de les més clares amb la rematada de falta directa al travesser. Els andreuens són cinquens amb opcions d'escalar fins a la tercera posició en la darrera jornada. I en la zona baixa, la Dani Jarque, el Cerdanyola, perd la categoria després de caure. Nico Cata avança als vallesans. L'alegria visitant duraria 3 minuts. Aquest és l'empat des dels 11 metres de Javi Hernández. Roger capgirava l'electrònica 15 minuts pel final en aquest cacau des de la frontal que es cola per sota el porter del Cerdanyola i ja el temps extra, gol en pròpia porteria que acabaria de condemnar els verds.